filòsofs defineixen la contemplació com una mirada amorosa, no? O sigui, com mirant estimant. Clar, quan nosaltres parlem d'estimar, no? I això deien ja els clàssics, estimar és voler el bé de la persona que estàs estimant, no? L'amor és voler el bé de la persona que estimes. Si tu mires tenint en compte que tu vols el bé d'allò que estàs mirant, no? I que per tant no ho vols posseir, perquè quan tu estimes algú no el vols posseir, no? El vols també lliure, vols deixar-li un espai. L'actitud canvia radicalment, perquè davant d'allò que estàs mirant et surt la gratitud, no? El que dèiem de la posta de sol, no? Jo la miro, em meravello, però i surt una pregunta, no? També de, i això d'on surt? Jo no ho he fet res per mereixer, no? Per tant, surt una gratitud i un agraïment. I una gratuïtat, perdó. O sigui, clar, és el que dèiem, no he fet res per mereixer-ho. Llavors, davant d'això, jo com em poso davant de la vida, no? I per això la bellesa, una de les coses que es diu, és que commou. Que commou és que et porta a moure't. I et porta a moure't perquè o vols allò de l'altre i, per tant, ostres, aquesta persona, no? Abans dèiem que la bellesa no només és la creació, és una de les vies. De fet, això el Consell Pontifici de la Cultura, el 2006, va fer una reunió i va dir, escolta, la bellesa, avui en dia, en un món que la veritat és relativa, en un món on la bondat està totalment desarraigada de la caritat, la bellesa és un punt d'unió. És un punt d'unió perquè és el que estàvem dient abans, no? Davant de la bellesa, tothom es meravella. Sempre hi ha una assombro, no? En català és una sorpresa, que és més maco potser l'assombro, no? Una admiració, no? Això que et porta a preguntar-te, no? Com se m'ha donat? I com que aquesta pregunta és igual a tothom, hi ha un diàleg possible. Perquè ja no és que això, davant d'una posta de sol és preciosa. Tothom diu que és preciosa. I pots posar-li més filtros perquè la tonalitat es noti més o menys, no? Però tothom té aquesta primera impressió. I després per això també l'art, la literatura i també les persones. Quan tu veus una persona que fa un gest bell, en el fons et mou també a voler això d'aquesta persona. Per això també és important tenir referents, no? En el món educatiu, però en tot. O sigui, poder veure gent que et porti a moure't per poder també millorar, no? Al final.